estem en un territori privilegiat. Jo penso que tenim molta sort del territori on vivim, on som, perquè ens trobem enmig del massís del Montseny, que té un valor biològic i també social molt gran, i el massís del Montnegre, que tot i que és més desconegut, sempre a l'ombra del Montseny, doncs també és molt especial a nivell biogeogràfic i per tota la història que té relacionada amb Sant Celoni. Per tant, en aquest sentit, aquest entorn tan privilegiat és un punt molt positiu, no? És una d'aquests elements positius que pregunta el Martí. I l'altre és la Tordera, i és que jo no puc defugir d'això, no? Tenim un riu que és un element connector entre aquests dos massissos, ha comunicat i ha connectat societats des de l'època dels romans, del camí ral, la Via Augusta. Actualment doncs, també és un corredor d'infraestructures, però és un corredor biològic de primer ordre, no? I per tant és un altre d'aquests valors interessants. I responent al que pregunta el Martí sobre quins aspectes han millorat, doncs està clar que després d'aquest empitjorament, de l'empitjorament de la qualitat que van patir els rius arran de la implementació de la indústria allà als anys 60-70, els rius van patir les conseqüències d'aquest procés d'industrialització, doncs hem aconseguit en part revertir-ho, no? A través de la implementació de les depuradores, de legislació que reguli aquests abocaments industrials i urbans, i també doncs, amb més consciència i amb diferents projectes de restauració, per exemple. Per tant, això hem vist a través d'un projecte que és l'Observatori Ribus, hem vist com aquestes comunitats biològiques s'han recuperat després d'haver aconseguit aquesta millora de la qualitat de l'aigua. I un dels principals exponents d'això és la llúdriga, és el retorn de la llúdriga, de fet. Que per això no pots estar aquí avui. Avui no puc estar amb vosaltres perquè estarem fent un cens visual participatiu. La llúdriga, diguem-ne, doncs, que ha tornat a la Tordera. L'última és el que va documentar el Martí, no? L'última llúdriga es va caçar l'any 83 i des de llavors va desaparèixer en bona part dels rius de Catalunya. I a partir dels anys 90, a partir d'unes reintroduccions a la zona de la Muga i el Fluvià, a l'Empordà, doncs va començar a expandir les seves poblacions i a recolonitzar aquests rius que havia ocupat anteriorment. I des de l'any 2004-2005 es van trobar les primeres petjades a la Tordera i també al Besòs, i des de llavors aquests primers individus que feien incursions per veure on podrien establir-se doncs han pogut establir les seves poblacions, i ara mateix a la Tordera doncs, tenim 3 grups reproductius, i això és la màxima indicació, no? Quan una espècie, més de les característiques d'aquest depredador, pot reproduir-se en un lloc. Doncs això vol dir que és molt exigent, necessita refugi, necessita tranquil·litat, necessita aliment, i aquestes condicions s'han donat doncs, perquè puguem tenir la llúdriga reproduint-se una altra vegada a la Tordera.